Valenciana serà des d'aquest mes la primera a posar en marxa el 112, telèfon europeu d'emergències. Un telèfon que permetrà salvar moltes vides en la nostra comunitat. Garantint 24 hores al dia una resposta immediata davant de qualsevol situació d'emergència. Recordeu, el 112 i el servei d'emergències poden salvar la vostra vida. Generalitat Valenciana, resposta immediata. La vellea del foc d'Alacant d'enguany ja té nom. Mar Argilés Esteve. Este cap de setmana tindrà lloc l'emocionant acte de proclamació de la vellea del foc 1995 i la seva cor d'honor. Com cada any, Canal 9 estarà present al Teatre Principal d'Alacant per oferir-los els moments més emotius d'este acte. Este diumenge a les 12 del matí, proclamació de la vellea del foc. Així, a Canal 9. Esta es la opción y la tenemos muy cerca. Los proyectos eficaces marcan la diferencia en seguridad, diseño y alta tecnología. Y en Ascensores Domingo, llevamos lo mejor. Ascensores Domingo, la empresa valenciana per a tot el món. Depósito telefónico sin retención Bankinter. Al 9,5% TAE. Desde 1 millón de pesetas y a un mes, para cobrar todos sus intereses. 901-13-13-13, Bankinter, la banca telefónica. ¿De qué parlen les dones entre elles quan estan soles? És un tòpic que encara funciona. I hi ha gent que pensa que és veritat, que les dones només parlem, entre nosaltres, de modelets, de cel·lulitis, dels fills o del veïnat. O això... o parlem dels homes, tant si són nòvios, marits o amants. No ens interessa la política, ni la cultura, ni l'ecologia. No ens interessa res. Però, què s'han cregut? A nosaltres ens interessa qualsevol tema, tant si estem a soles o acompanyades amb homes. Podem parlar del que siga. O és que hi ha temes aptes i exclusius només per a homes i temes menors que evidentment són per a les dones. D'això res. Ja en parlarem este divendres. Homes i dones. Potser hi haurà més d'una sorpresa. Estarem en directe a Canal 9 i a Cullera. De què parlen les dones entre elles quan estan soles? Llénate con su gusto y su frescor. Chupi, chupi. I feel the shadows on me now. With so much more.